lloc de la paradoxa en sociologia és ben paradoxal. Malgrat fer-se present de manera constant, hi ha molt poca consciència de les funcions que hi realitza. Si la comparéssim amb una actriu de cinema, podríem pensar que segurament té un mal representant, perquè sovint apareix sense que hi figuri el seu nom, mentre que en altres ocasions no remarca prou el paper decisiu que juga. Els sociòlegs, per regla general, quan l'han feta servir, gairebé mai no s'han pres la molèstia de definir-la, i no diguem ja de teoritzar-la a fons. Tot i això, la paradoxa és d'una importància cabdal per a la perspectiva sociològica, tal com mirarem d'argumentar a continuació. Què cal entendre aquí per paradoxa? Quins són els significats precisos d'aquest terme que ens poden interessar més en tant que científics socials? En el sentit etimològic de la paraula grega, paradoxa seria quelcom de contrari a l'opinió establerta o a l'expectativa que ens havíem format sobre com s'esdevindria alguna cosa. Però, per contrari, no s'ha d'entendre sempre radicalment antagònic. N'hi ha prou amb que sigui diferent, alternatiu o divergent respecte del que en principi semblava previsible. Afirmacions, proposicions, però també fets, accions, conductes, situacions que desconcerten, sobten i fan trontollar allò que creiem cert o segur, les definim com a paradoxals perquè desafien la lògica convencional, alterant les nostres formes habituals de veure el món, de pensar-lo, de jutjar-lo. Parlem, per exemple, dels efectes paradoxals d'una política concreta quan el resultat de dur-la a terme contradiu els objectius pels quals s'havia dissenyat. Imaginem que el govern d'un país decideix invertir molt més en armament pensant que així dissuadirà la resta de països de declarar-li la guerra. Però els principals adversaris interpreten aquest sobtat rearmament com un indici amenaçador per ells i reaccionen amb una intervenció militar immediata contra el primer país, cosa que obre la porta a una conflagració bèl·lica. Per tant, quan parlem de paradoxes, no ens referim només a la manera com de vegades pensem o ens expressem, sinó també a la manera com passen certes coses. Si no incloguéssim dins de la definició de paradoxa tot allò relacionat amb l'esfera de les accions i dels comportaments, en perdríem de vista una dimensió essencial, que la connecta amb la mateixa realitat de les coses que volem estudiar. I se'ns faria molt difícil, per no dir impossible, d'entendre la centralitat que la paradoxa pot arribar a tenir per a qualsevol comprensió efectiva de la vida en societat. Pensar paradoxalment vol dir pensar sovint contracorrent. Estar disposats a canviar l'angle habitual de visió sobre les coses, ser capaços d'oferir hipòtesis i punts de vista que s'allunyin dels camins fressats i que flexibilitzin i espavilin la nostra ment. Una ment amb massa freqüència mandrosa i que per aquest motiu es deixa emportar per les rutines còmodes dels esquemes prefabricats, que simplifiquen extraordinàriament la gran complexitat d'allò real. Quan la ment actua així, en el fons, estem fent servir un no pensament. El pensament veritable vol temps, demana esforç, i va sempre acompanyat d'una revisió crítica, i si cal, del desmuntatge, d'un seguit d'idees rebudes que conformen la doxa. L'estil de reflexió que desafia i posa en qüestió la doxa és lògic que rebi el nom de paradoxal i té un paper de primer ordre en la generació de nous coneixements.
El coneixement científic avança de manera discontínua, perquè la seva és tothora una veritat entre cometes i amb V minúscula, provisional i limitada. Les noves aportacions científiques no sempre encaixen bé amb els paradigmes teòrics vigents fins a aquell moment. En certes ocasions, actuen com a factors de ruptura, de trencament amb allò que s'havia pensat amb anterioritat. Ja ho deia l'economista britànic John Maynard Keynes, sovint són les antigues teories, que penetren fins al darrer plec del nostre cervell, les que ens impedeixen veure allò que és evident. És precisament quan això passa que la paradoxa pot ser de més utilitat. La seva càrrega crítica la predisposa a trencar motlles i és capaç d'obrir escletxes en els sistemes interpretatius fins aleshores dominants, posant en relleu dimensions de la realitat que aquests no contemplaven o suggerint relacions que, a partir dels esquemes habituals, mai no se'ns haurien acudit. Com afirmava l'economista de Princeton, Albert Hirschman, en totes les ciències, les descobertes fonamentals sovint prenen la forma d'una paradoxa. Però la ciència social està singularment obligada a produir paradoxes. Perquè els descobriments més significatius en aquesta branca de la ciència, conclou Hirschman, són gairebé sempre contraintuïtius, sorprenents i relacionats amb les conseqüències no intencionades o inesperades de l'acció humana. Al seu torn, l'estreta afinitat del sociòleg amb la paradoxa prové del fet que ell és també el científic més assetjat per la doxa. L'objectiu d'estudi de la sociologia, és a dir, la vida social en totes les seves formes i manifestacions, se'ns presenta inicialment atapeït de miratges i paranys. Aquestes representacions il·lusòries, que podem aplegar un cop més sota l'epígraf de la doxa, ens impedeixen l'accés a una major i millor comprensió de la realitat social. Ja es veu, doncs, que el recurs a la paradoxa ha de ser de gran utilitat per desenmascarar segons quins camuflatges. Marx, Durkheim i Weber són tots ells autors en els quals la presència de la paradoxa és constant. Paradoxes de l'alineació, paradoxes de l'anomia, paradoxes del desencantament del món o de la burocratització. El que resulta més paradoxal de tot plegat és que un tret tan vistós de la producció sociològica de qualitat hagi pogut passar en general tan desapercebut. Durkheim, en el paràgraf inicial de Les regles del mètode sociològic, ho diu amb contundència. Si existeix una ciència de les societats, hem de suposar que no serà una pura paràfrasi dels prejudicis tradicionals i que ens oferirà de les coses una imatge diferent. L'objectiu de tota ciència és fer descobertes, i la descoberta desconcerta, en major o menor mesura, les opinions arrelades. Evitar la paradoxa quan els mateixos fets ens la imposen és un senyal de poc coratge intel·lectual. 30 anys abans, Marx havia posat per escrit algunes reflexions similars quan, fent referència a la seva explicació del benefici, declarava: «Això pot semblar una paradoxa, quelcom que xoca amb les observacions quotidianes. També és paradoxal el fet que la Terra giri al voltant del Sol, i és una paradoxa que l'aigua estigui formada per dos gasos altament inflamables. Les veritats científiques són sempre paradoxes quan es mesuren amb la resador de l'experiència del dia a dia, que només s'adona de l'aparença enganyosa de les coses». Les paraules de Durkheim i Marx ens avisen de com n'és d'imprescindible el recurs a les paradoxes per una sociologia que vulgui ser crítica, que vulgui oferir una imatge diferent de les coses, capaç d'anar més enllà de la seva aparença enganyosa. Una sociologia paradoxal es caracteritza per la seva obertura als aspectes insospitats i sorprenents de la realitat. I això vol dir que li cal no només una manera singular de pensar, sinó també d'observar tot allò que passa al nostre voltant. Aquí reprenem el segon significat de paradoxa, al qual ja havíem al·ludit abans, aquell que la vinculava als fets reals i, més en concret, als efectes no volguts de segons quins processos o conductes que tenen lloc dins del món social. Precisament per poder-los copsar, el sociòleg ha de privilegiar en les seves recerques l'estudi d'allò que Hirschman en deia les conseqüències inesperades de l'acció. Si hi ha algun text emblemàtic
en tota la producció sociològica. D'allò que podríem dir-ne l'enfocament paradoxal, aquest és, sens dubte, l'ètica protestant i l'esperit del capitalisme, de Max Weber. A l'ètica trobem el que Weber anomena la paradoxa del protestantisme ascètic, que ell va descriure així. En molt bona part, els efectes culturals de la reforma protestant han estat conseqüències imprevistes i fins i tot no desitjades, no volgudes, de l'obra dels reformadors. Conseqüències sovint ben allunyades d'allò que ells es proposaven i algun cop directament contraposades a allò que pretenien d'aconseguir. Per dir-ho ras i curt, ni Calví ni cap altre representant destacat del protestantisme ascètic dels segles XVI i XVII volia conscientment afavorir la implantació del capitalisme modern. Però això és el que objectivament van contribuir a propiciar, malgrat que subjectivament no ho desitgessin de cap manera. Observacions d'un estil similar, però aplicades a problemàtiques i contextos ben diversos, les podem trobar molt abans de Max Weber en autors com Maquiavel, Mandeville, Montesquieu, Adam Ferguson o Alexis de Tocqueville, entre d'altres. No és estrany que tots ells surtin també a la llista dels predecessors de la sociologia, perquè incorporen un dels seus màxims senyals d'identitat: l'interès apassionat per les múltiples paradoxes de la vida social i, més específicament, per les conseqüències involuntàries de les accions humanes. És tot just en aquest decalatge entre les intencions inicials i els resultats efectius de les nostres accions que es fa sentir especialment el pes de la societat, el poder condicionador que aquesta té sobre nosaltres. Les accions que emprenem se situen i generen efectes en un marc de contínues reaccions i interaccions amb altres individus i col·lectius. Reaccions i interaccions que la major part de vegades no podem preveure quines seran ni com acabaran determinant el curs i el sentit que prengui finalment la nostra primera intervenció. Això és el que explica que tan sovint la nostra experiència social estigui farcida de paradoxes i el que fa que sigui tan important per a nosaltres sociòlegs saber-les capturar al vol. Potser d'aquesta manera podrem retrobar el fil que ens permeti sortir del laberint on de vegades ens fiquem en el transcurs de les nostres recerques. Bona sort en l'intent!